Al·lucinar. M'he quedat al·lucinada amb la teva resposta. Al·lèrgia. Tinc al·lèrgia al pol·len. Cal·ligrafia. Tens una cal·ligrafia preciosa. Col·legi. M'encanta vindre al col·legi en bicicleta. Col·locar. Acaba de col·locar el meu nou Funko a la prestatgeria. Col·lecció. Tinc una col·lecció molt gran de cartes. Il·legal. Beure alcohol amb 20 anys és il·legal als Estats Units d'Amèrica. Il·lusió. Esperem les vacances amb molta il·lusió. Mil·límetre. Hi ha puces que fan 1 mil·límetre de llargada. Mil·lenni. L'any 2000 s'acaba el segon mil·lenni de l'era cristiana. Síl·laba. La paraula casa té 2 síl·labes, ca i sa. Novel·la. Una novel·la és una obra literària en prosa. Passarel·la. Les passarel·les es fan amb taulons de fusta. Varicel·la. La varicel·la és una malaltia contagiosa que afecta als infants. Repel·lir. Si repel·lim una agressió ens defensem. Tila. Una tila és una infusió tranquil·litzant. Goril·la. Un goril·la és un simi molt gran que viu a les selves. Tranquil·la. Una persona està tranquil·la si no té preocupacions. Axil·la. L'axil·la és la part de sota del braç. Cancel·lar. Cancel·lar un compromís o una oferta és anul·lar-los. Metàl·lic. Els cotxes tenen moltes parts que són metàl·liques. Aquarel·la. L'aquarel·la és un tipus de pintura feta amb colors barrejats amb aigua. Excel·lent. Els formatges francesos són excel·lents. Mortadel·la. Una mortadel·la és un embotit fet amb carn de porc. Satèl·lit. La Lluna és el satèl·lit de la Terra.